Ara estem en un moment molt dolç, perquè és un moment de creixement, de consolidació, efectivament, perquè els primers moments sempre són durs, però ara ja és un moment d'estos més dolços en els que estem creixent, s'està incorporant molta gent al partit, gent molt jove, la qual li dona molt d'aire fresc al partit, i la veritat és que ara és un moment que dona gust. En el meu cas, a més, ser portaveu del partit, però estar, compartir amb la gent, des de les reunions, les pegades de cartells o qualsevol activitat, dona molt de gust estar en iniciativa. Jo crec que estem en un moment molt bo. Nosaltres som un partit que ens hem presentat a les eleccions, les persones que conformem, moltes de nosaltres som càrrecs públics, que estem demostrant la nostra vàlua en el treball quotidià. Vull dir, al final la gent d'iniciativa se coneix pel seu treball fonamentalment. No és una qüestió d'imatge, vull dir, al final el que estem traslladant com a imatge és el nostre treball, però l'important és el treball, no la imatge. I també ens presentarem a les eleccions, evidentment, de les pròximes municipals i autonòmiques, i jo estic convençuda que la gent premiarà el nostre treball, entre altres coses perquè un dels nostres objectius és això, dir-li a la gent: nosaltres posem els vostres vots a treballar. I jo no sé, els detractors el que diran de nosaltres. Jo crec que si els detractors se dedicaren tots a treballar com nosaltres, a aquest país li aniria millor, sobretot en aquest canvi social i polític que tots desitgem. La veritat és que ahir, no sé si és original, sí que és poc convencional el que estem fent, i sí, segurament també té un toc d'originalitat i de frescura. La gent el que ens diu és que la manera de comunicar que hem trobat és fresca, i algunes accions que hi ha hagut, tant al Parlament com en el carrer, com quan hem tingut algun acte d'iniciativa, la gent les ha qualificat de molt fresques. I això és important, perquè al final el que estem aconseguint és un toc de diferència. La gent estava farta de que tot fora igual i tot fora en escala de grisos, i nosaltres hem aportat un poc, hem obert les finestres i hem aportat color. Jo crec que és això el que la gent està agraint, i les noves tecnologies, de fet, l'èxit d'Obama, diuen els analistes, que s'ha degut en gran part a precisament l'ús intel·ligent de les noves tecnologies, a nosaltres també ens han servit, per exemple, en una comunitat autònoma on Canal 9 no és un òrgan d'expressió pública plural, com diu la Constitució, sinó que és un òrgan d'expressió del Partit Popular, hi havia una espècie de cercament informatiu que nosaltres hem trencat. Coses com la samarreta, per exemple, que és una de les més cridaneres, el que van aconseguir és que a partir d'aquest moment televisions estatals sempre estigueren els dijous en la pregunta del president, i trencarem aquesta tanca informativa que havia fet Canal 9, que en comptes d'informar sobre la realitat el que estava fent és crear, o segueix fent, és crear la realitat. I en aquest sentit jo crec que Iniciativa i el grup Compromís hem encertat. El primer és que no som de la classe política, o per almenys jo això personalment a més ho tinc molt clar, ni soc ni vull ser de la classe política, no crec que degui haver una classe política. Nosaltres som gent normal, i a lo millor algú ens podria dir que entonces que sou el partit de la gent normal, doncs sí, aspirem a ser el partit de la gent normal, que parla de manera normal, tant si n'hi ha un periodista davant com si no, si s'ha de fer una roda de premsa, no cal impostar tant, se poden explicar les coses de manera que tots les entenguem. Jo què sé, jo personalment sempre tracte, i crec que els meus companys i companyes tractem d'explicar les coses com ens agradaria que les explicaren a nosaltres. I per tant, sí, pot ser que hàgim aconseguit precisament aquest sentiment d'estar propers, de ser iguals, d'un diàleg d'igual a igual, que és el que crec que ha de ser la política. Per a nosaltres la política és una activitat transitòria en la vida d'una persona, i és una política, un servei que s'ofereix d'iguals per a iguals, que és intentar millorar la qualitat de vida dels nostres conciutadans. I en aquest sentit jo crec que això sí que ho hem aconseguit, que siguem tan normals com la resta de la gent. El president políticament el veig acabat i amortitzat, però això no és una cosa que veig jo, és ja molt clarivident, no tinc una bola, això se veu, i a més, només veient Canal 9, a més ja se pot fer una idea que abans era omnipresent i ara ha cedit aquesta omnipresència a altres membres del PP, per suposat, perquè ahir no n'hi ha puesto per un altre, però sí que, lògicament, se veu que el PP ha donat per amortitzat políticament al president Camps.
Gürtel, sí, tristament ens ha situat en el focus informatiu de tota Espanya. Algo hem contribuït nosaltres, com deia abans, nosaltres vam precisament fer que la invisibilitat en la que estava la nostra comunitat autònoma se trencara, els problemes que així passaven, si hagueren passat en Catalunya o en el País Basc, que hagueren sigut portada de diaris o de telediaris tots els dies i així estaven passant coses molt greus i ningú no s'enterava, i per tant nosaltres vam contribuir a que els problemes dels nostres ciutadans isqueren de la invisibilitat, però tristament famosa la comunitat autònoma per els casos de corrupció i per el mal govern del PP i per la desvergonya de desviar els diners de tots els valencians i valencianes que tenen que servir a l'interès general per a interessos particulars, no només en els casos de corrupció, sinó també en els casos de la pràctica quotidiana de la política. Vull dir, al final així els diners han servit legal o il·legalment per a fer més rics i més poderosos a 4 rics i 4 poderosos. I això nosaltres, sí, tristament famosos, però també s'ha fet, diguem, famosa la resistència, que en aquest cas practiquem nosaltres i altra gent també, a aquest estat de coses i a generar una opinió favorable de la majoria de valencians i valencianes per a un canvi polític i social que és molt necessari. Evidentment, nosaltres, qualsevol proposta que hem fet en l'oposició, la faríem en el govern. I si no, seríem incoherents, en el millor dels casos, o fins i tot deshonestos. Sempre que hem fet una proposta, l'hem fet pensant que si governàrem faríem la mateixa, perquè el que volem és que les nostres propostes s'aproven. I volem governar, clar que sí, per a canviar l'estat de coses. La política és una activitat molt noble, sempre i quan s'actua en interès de la majoria dels conciutadans i per a millorar la qualitat de vida de la majoria. Quan es comença a governar-se en funció d'interessos particulars o dels poderosos, aleshores aquesta política per a mi no és la vàlida, per a iniciativa ni per a compromís. I per tant nosaltres, sí, clar, no només volem governar, és que estem en condicions de governar, perquè en aquest moment en què n'hi ha una paràlisi del govern valencià des de fa un any, que és quan esclata el cas Gürtel, que no saben més que fer discurs i comunicació i manipulació informativa i crear una realitat perquè no són capaços de fer política, de fer proposta, estan igual d'inhabilitats que el seu president, nosaltres estem més preparats que mai per a governar i és necessari que n'hi hagi un canvi en aquesta comunitat autònoma per salut democràtica, però també perquè els valencians i valencianes necessitem fer i tindre polítiques per a la majoria, per a la felicitat de tots els dies, perquè nosaltres sempre diguem que la Fórmula 1 és un dia, o 2 en els entrenaments, però tots els dies duguem els nostres fills al col·legi, tots els dies som usuaris de la sanitat, tots els dies podem tindre un dependent al nostre càrrec, una persona major o algú que s'ha accidentat, tots els dies tenim necessitats culturals, esportives, de realitzar-nos com a ser humà, tots els dies en definitiva tenim això, necessitat de dignitat humana i nosaltres el que volem fer això, la política de la felicitat de tots els dies i de tota la gent, no la política de la felicitat d'un dia i d'uns pocs, que és la política del Partit Popular, i per això jo crec que és el nostre moment també. Molt senzill, és que volem posar el ser humà en el centre de la política i per tant tots els que votem som sers humans i va dirigit a tot el món. Vull dir, si tu al final tens una comunitat autònoma on tens una sanitat de primera, una educació pública de primera sense barracons, tens ofertes culturals de les més diverses, plurals i a més en el teu barri sense necessitat de desplaçar-te, si tens instal·lacions i activitat esportiva de base, si tu tens tot això com a ser humà i pots ser un poquet més feliç tots els dies, aleshores qualsevol ciutadà valencià o valenciana està cridat a compartir el nostre projecte i a, des de luego, votar-nos. Haig votat en el passat el que haig votat. Sí, Coalició Compromís és un projecte que ens il·lusiona perquè a més és continuació del nostre treball i per tant el que anem a oferir a la gent és que si hem fet i hem aconseguit el que hem aconseguit des de l'oposició, que s'imaginen el que podem fer des del govern. I en aquest sentit és molt il·lusionant i molt engrescador, sí. I que espere que puguem contribuir tots des de tots els àmbits a un canvi polític i social, no només un canvi polític, també un canvi social
al País Valencià, que és segur que el futur és millor que els temps passats.